taxes. Bé, avui ens porten aquest decret llei. Aquest decret llei que, com dic, suposa una autoesmena de totes totes. No? És allò que en diuen en el llenguatge col·loquial fer una arrencada de cavall per acabar fent una aturada de ruc o d'asa. És una parada en sec pel que fa a la taxació de les persones físiques, que evidentment no podem fer altra cosa que celebrar, però que una es pregunta què passa, què diem a tots aquells ciutadans i ciutadanes que durant el temps, que tampoc va ser molt, en què aquestes taxes van estar vigents, van haver-les d'abonar. És una pregunta que queda en l'aire i que crec que algú hauria de respondre, perquè certament s'ha fet un... Perdonin que torni a usar el llenguatge col·loquial, però aquí és que el govern català ha fet un paperot. Ha fet un paperot i ha fet que el món, diguem, de la justícia hagi de patir situacions doncs certament complicades. Escoltin, vostès diuen que en l'exposició de motius que aquesta modificació es justifica en part per l'aparició de la sentència, una sentència, diguem, interpretativa, que diu que interpretant, d'acord amb els criteris que es donen al fonament jurídic cinquè de la sentència del Constitucional, doncs no hi ha cap problema de constitucionalitat. Seria opinable que fos estrictament necessari canviar aquest article 16 de la llei 5/2012, perquè la sentència del Constitucional ja diu com s'hauria d'interpretar perquè fos constitucional, i també diuen que la modifiquen perquè volen evitar que la taxa tingui cap efecte dissuasiu desproporcionat per als qui volen obtenir la tutela efectiva dels seus drets i interessos legítims, i a més diuen que, clar, tenint en compte el context de crisi econòmica, doncs que hi ha determinades consideracions que s'haurien d'introduir, revisions que s'haurien de fer. Però bé, què ha canviat del març del 2012 fins ara pel que fa al context de la crisi econòmica? Què és el que els porta a reflexionar sobre la conveniència o no de fer determinats ajustos en les taxes ara que no haguéssim pogut fer la mateixa reflexió al març del 2012? No és que haguem, diguem, empitjorat molt. La situació és estable, per dir-ho així, dins de la gravetat des del punt de vista econòmic. I si consideren ara que alguns elements que havien introduït al març del 2012 poden ser lesius tenint en compte doncs la situació econòmica, o que poden suposar un efecte dissuasiu desproporcionat per als qui vulguin obtenir una tutela judicial efectiva dels seus drets i interessos legítims, doncs no s'entén tampoc el viatge que hem fet des del març del 2012 fins ara. Què ha passat aquí? El que ha passat és que se n'han adonat del fracàs absolut que han estat aquestes taxes, se n'han adonat de l'oposició social i política que suscitava, i per tant ara venen amb una rectificació que, com dic, i a risc de reiterar-me, doncs no es pot fer altra cosa que celebrar, però que en tot cas cal retreure que haguem trigat tot aquest temps en adonar-nos-en que això és el que calia fer com a mínim. Que és no taxar a les persones físiques i a determinades persones jurídiques quina xifra de negoci està per sota del milió d'euros.